Pot informar el govern quins imports a data d'avui ha satisfet la societat d'inversió JC Flowers en companyia a l'Agència Estatal de Resolució d'Entitats Bancàries corresponents a l'import d'adquisició de Vallbanc? Pot informar el govern en quines dates s'han produït els pagaments? Gràcies. Per govern, té la paraula el ministre senyor Jordi Cinca. Gràcies, senyor síndic. Efectivament, podem informar del que ens demana el conseller Gallardo. D'una banda, l'import percebut fins a la data per l'AREP per part de JC Flowers & Co. és de 3.473.263,50 euros i correspon a un únic pagament realitzat amb data 20 de juliol del 2016. Gràcies, senyor síndic. Gràcies. Per la rèplica, senyor conseller. Gràcies, senyor síndic. Bé, en primer lloc voldria deixar constància de la meva queixa reiterada, però avui ja pública, per l'incompliment constant per part de l'AREP i entenc jo que per extensió per part del govern també de la Llei General de les Finances Públiques, en allò establert en l'article 49 referit a la informació de la comptabilitat. Aquest article que vostè, senyor ministre, coneix molt bé, però pel que sembla poc li importa el seu compliment, obliga a presentar els tancaments trimestrals dintre del trimestre següent, cosa que l'AREP no ha complert d'ençà de la seva creació. I això limita i molt la feina de control dels parlamentaris. La llei està per complir-la, les institucions demanem als ciutadans que compleixin la llei, però hem de ser exemplars també en el compliment de la mateixa. Altrament seríem un mal exemple pels nostres conciutadans. Aquest fet m'ha obligat a fer la pregunta perquè una vegada més, i tot i haver fet en diverses ocasions la demanda del tancament trimestral que corresponia, a data d'avui no han rebut el tancament del primer trimestre 2017 que l'AREP hauria d'haver entregat. Una vegada més. Tot i que a finals de l'any passat, o quan es va complir el termini fixat perquè l'AREP presentés el darrer trimestre de l'any 2016 i ja va haver-hi un retard, jo vaig poder parlar amb vostè extraoficialment i li vaig comentar que davant de la impossibilitat de complir els tancaments el que trobava normal és que hi hagués alguna explicació per evitar cartes demanant emparament a la sindicatura o per evitar el que avui ens trobem. Però pel que veig, això no ha fet efecte i una vegada més el tancament de l'any no el tenim. Si això s'hagués produït una sola vegada, podria entendre que és un defecte de forma. Entenc que la primera vegada que havia de presentar tancaments l'AREP, pel fet que es va crear amb una certa urgència, havien de donar una flexibilitat. Però després de 2 anys de funcionament, que en cap ocasió l'AREP hagi entregat els tancaments a termini, és inacceptable i mereix la reprovació d'aquesta cambra. L'única qüestió que em falta o que tinc dubtes per saber és si el que es pretén és escapar-se al control parlamentari i per aquest fet no s'entreguen els tancaments en termini. Gràcies, senyor síndic. Gràcies, senyor ministre. Gràcies, senyor síndic. La veritat és que quan vam rebre ahir la pregunta em costava entendre l'objecte de la mateixa, ara ja l'entenc. En tot cas, es tractava, suposo, de posar de relleu per part del senyor Gallardo i suposo precedit pels compliments que històricament hi ha hagut sempre amb els informes trimestrals, semestrals i anuals per part de totes les institucions que han de rendir comptes al Consell General, doncs posar de relleu que per primera vegada a la història aquests terminis no s'estaven complint. En tot cas, és veritat, l'AREP no els ha complert. La raó per la qual no es van entregar a temps els comptes del tancament del 2016 està expressada per carta de l'AREP als consellers generals, arrel d'una pregunta o una demanda d'informació, no recordo ara exactament, que va fer en aquest cas el grup parlamentari liberal, i allà hi havia l'explicació. En posterior, quan es van resoldre aquests inconvenients o aquests fets que privaven de poder fer un tancament ajustat al que preveu el pla comptable, doncs es van enviar els comptes i efectivament hi ha hagut aquest retard. Per tant, una cosa no excusa l'altra.
D'altra banda, també li he de dir que com a ministre de Finances, sense estar plenament satisfet, perquè mentre hi hagi una sola institució que no els entregui a temps, doncs no podem estar satisfets, sí que tinc la satisfacció de, amb molta diferència, ser el ministre que ha pogut entregar trimestralment i regularment els comptes de qualsevol institució de manera més ajustada al que preveu la llei de les finances públiques. Però insisteixo, això no és suficient. Caldria que tots els organismes presentessin aquests informes trimestrals. De fet, aquesta setmana mateix començaran a rebre ja els del segon trimestre de les diferents entitats públiques i parapúbliques. Però el nivell de compliment en aquest sentit és notori en relació a qualsevol període anterior que es vulgui repassar. I insisteixo, amb això no n'hi ha suficient. Altra cosa és que potser també ens haurem de fer alguns plantejaments sobre quins són els mecanismes millors de control d'aquestes entitats, perquè no perquè s'enviïn o perquè s'obligui a fer tancaments amb més regularitat hi haurà millor control. I el que hem de fer és que les coses tinguin certa proporcionalitat a la dimensió de cada una de les institucions i possiblement això no és exactament ajustat. Hi ha institucions molt petites a les quals se'ls fa molt complicat mantindre el ritme d'exigència que preveu la llei de les finances públiques i altres que ho faran sobradament perquè tenen molts mitjans. Però en tot cas aquest és un altre debat i en res, insisteixo, torno a dir-ho, excusa el fet que, és cert, l'AREP en aquest cas no ha entregat els comptes en els terminis, el qual res té a veure amb el fet de no voler ser controlat. Els comptes de l'AREP són controlats pel Tribunal de Comptes, i poden ser analitzats pel Consell General i posteriorment, a més, les liquidacions en el transcurs de l'any 2018 seran debatudes i aprovades, si s'escau, en aquesta cambra. Per tant, les possibilitats de control hi seran totes. I en relació a la pregunta concreta que ens feia ahir el senyor Gallardo amb aquesta pregunta urgent, de fet, la resposta que li he donat avui fins a aquella data, en aquest cas abril del 2017, ja la tenia, perquè així se li va informar en la compareixença que van tindre els membres de l'AREP en la comissió especial, on ja van donar resposta a una pregunta en el mateix sentit. Però, en tot cas, entenc que una cosa és el compliment de la llei de les finances públiques i una altra cosa és el que formulava la pregunta que es va entregar. Gràcies, senyor síndic. Gràcies, senyor conseller. Gràcies, senyor síndic. Efectivament, després parlarem de la xifra amb alguna de les repreguntes. Que la resta o la majoria o la totalitat, excepte una sola institució, compleixi el que fixa la llei, doncs és per felicitar-se, però és la seva obligació. Que hi hagi una institució que reiteradament no compleixi, repeteixo, penso que és inacceptable i més sense donar cap tipus d'explicació. Vostè ha comentat que han fet un pagament, efectivament, 3.400.000 i llargs, però ens consta que ara, un any després de l'adquisició, s'haurien d'haver produït d'altres i per això jo li demanava, en la meva pregunta inicial, quines dates o en quines dates s'havien efectuat els pagaments i per això parlava de dates i no d'una única data, perquè pel que se'ns ha explicat en alguna compareixença de l'AREP, doncs el termini de 6 mesos i el termini de 12 mesos JC Flowers & Co hauria d'haver efectuat algun pagament, per tant, algun pagament més enllà de l'inicial. Per tant, torno a produir la pregunta, potser la faig més concreta. A banda del pagament inicial, els altres dos pagaments que s'haurien d'haver efectuat als 6 mesos i als 12 mesos de l'adquisició s'han efectuat? Gràcies, senyor síndic. Gràcies, senyor ministre. Òbviament, ja va implicitar la primera resposta, vostè m'ha preguntat, ja he entès, ja sé llegir la pregunta pels pagaments, jo li he dit el pagament que s'ha produït, és aquest, únic i exclusivament. Si ara el que vol és que analitzem quins altres pagaments s'haurien tingut que fer, doncs efectivament, ho sap perquè així se'ls ha explicat, el que estava previst és que des de la data del primer pagament, el primer pagament es tenia que fer en el moment del tancament de l'operació, en el moment en què es signés la mateixa, és aquest pagament dels 3.473.000 euros als que m'he referit, a partir d'aquell pagament tenia que haver-hi dos pagaments més. Un al cap de 6 mesos i un al cap de 12 mesos. Per tant, a hores d'ara, que estem a finals del mes de setembre, i agafant com a referència el pagament del 20 de juliol del 2016, ja s'haurien tingut que produir aquests dos pagaments. I, tal com ja quedava clar a la meva primera resposta, no s'han produït. Per què no s'han produït, com també es va explicar ja en la compareixença de l'AREP? Doncs perquè el contracte de venda preveia que aquests segon i tercer pagament tenien que anar referenciats
al conjunt dels actius, passius, drets i relacions jurídiques traspassades a Vallbanc per Hauríeu d'anar ajustar... acabant, sisplau. Vaig acabant, senyor síndic, per ajustar la quantitat a pagar en funció de si el valor del banc, passats aquests 6 i 12 mesos, era igual al que era en el moment que es va fer la transacció. Bàsicament, perquè tothom ens entengui, el que es tractava era que els compradors tinguessin uns paràmetres que poguessin veure si allò que havien comprat en el pas d'aquests primers 12 mesos no es veia substancialment reduït en el seu valor. Com tothom sap, per poder fer aquest càlcul cal tindre en compte tots els actius que es tenien que traspassar i com també és ben notori, hi ha una part d'aquests actius que no poden estar per avui gestionats per Vallbanc, són els actius de renda variable que estan custodiats per Crèdit Suís i, per tant, es fa difícil fer aquest càlcul, amb la qual cosa el que s'ha optat és perquè s'endarrereixi aquest pagament fins a poder fer el càlcul de quin és el volum d'actius que realment han acabat sent traspassats i han permanescut dins de Vallbanc i, per tant, completen el preu que en aquest cas Flowers pagava per Vallbanc. Gràcies, senyor síndic. Gràcies. Alguna altra repregunta, senyor conseller? Gràcies, senyor síndic. A veure, senyor ministre, perquè jo ho entengui, segons tenia entès jo, per les conclusions que vaig extreure de la compareixença de l'AREP, hi havia un primer pagament fixe i un segon pagament variable, en funció dels dividends que pogués donar l'entitat i que s'havia de pagar en diferents anys. Si no recordo malament, a 5 anys. Però la primera part del pagament era fixa i aquesta primera part s'esglaonava en 3 pagaments. Un primer pagament, que és el que vostè em comenta, i el 50% d'aquest pagament dividit a 25% als 6 mesos, 25% als 12 mesos. Però ara vostè, pel que entenc, m'està dient que no és així, que hi havia un primer pagament, que és el que s'ha efectuat de manera fixa. Llavors la pregunta és, i la resta d'aquest primer pagament inicial de 7 milions, és el que m'està dient vostè ara que és variable en funció del bloqueig de la renta variable? Gràcies, senyor síndic. Gràcies, senyor conseller. No. Senyor ministre, perdó. Perdó, senyor síndic. Sens dubte, i a més entenc que sigui així, no m'he explicat prou bé perquè el tema és prou complicat. I entenc que, sens dubte, també els membres de l'AREP que van explicar-ho a la comissió ho van fer amb molt més detall i també amb més mitjans, ni que sigui de suport visual, perquè en aquell moment es pogués entendre correctament. Efectivament, hi ha un primer tram que es divideix en 3 pagaments, una a la signatura, el 50%, i 2 pagaments més, 25 i 25, als 6 i 12 mesos. Però aquest primer pagament no és una quantitat fixa. És una quantitat ajustable en funció dels actius que queden en l'entitat durant aquests primers 12 mesos. El que es cobreix amb aquest tipus de clàusula és l'eventualitat que venguessis una entitat que gestiona, és igual, la quantitat és, perquè s'entengui, 1.000 milions d'euros i que al cap de 3 mesos aquests 1.000 milions d'euros ja no hi fossin perquè els clients han marxat o pel que sigui. Al final, qui compra el que vol és comprar un negoci que tingui continuïtat i, per tant, s'apliquen fórmules d'ajustament d'aquestes quantitats. El primer pagament es fa a la signatura, són aquells 3.473.000, i la xifra restant s'ajusta en base a l'evolució del negoci. D'acord? I aquesta... Vaig acabant, senyor síndic. Per poder ajustar aquesta quantitat, cal poder tindre la dada exacta dels actius que gestiona, en aquest cas, l'entitat comprada i, sobretot, també poder avaluar quin ha estat el comportament dels clients en relació
els actius que tenia en aquesta entitat. Això és el que a hores d'ara es fa difícil de fer per aquesta quantitat que, com li deia, i com és sabut, a hores d'ara encara està retinguda per l'entitat suïssa. El variable, li respondré, si li sembla bé al senyor síndic, amb una següent pregunta o amb una següent repregunta, és una altra qüestió. És veritat que hi ha uns trams variables, però no són res del que estem comentant fins ara. Són uns altres pagants, uns altres variables vinculats a dividends i a una hipotètica venda de Vallbanc per part dels compradors. Gràcies, senyor síndic. Gràcies. Alguna altra repregunta, senyor conseller? Gràcies, senyor síndic. Senyor ministre, no dubto del que vostè em diu, però el dia que va haver-hi la compareixença del senyor Goyache i del senyor Hinojosa no van explicar ben bé la manera o el procés de pagament d'aquesta manera. Per tant, no dubto del que em diu, però ho haurem de verificar d'alguna manera, perquè en aquell moment se'ns va dir que hi havia una part fixa de 7 milions d'euros, dividida en 3 pagaments, un primer pagament del 50% que es va efectuar i els altres 2 pagaments, 25 i 25, no se'ns va comentar en aquell moment que anés subjecte als actius que hi hagués o que tingués el banc que es comprava durant els 12 mesos següents. Aquesta informació la porta vostè ara, en aquell moment no se'ns va facilitar. També li he de dir que quan he intentat tenir accés al contracte de compra-venda, a l'escriptura, físicament no se m'ha donat, se m'ha deixat l'oportunitat de poder-la consultar en presència del president del Consell d'Administració al meu costat. No sé si per desconfiança que el conseller pogués fer alguna cosa, però la vaig poder consultar no amb el rigor i el detall que requereix. Per tant, la meva pregunta seria, partint de la base que el que se'm va explicar aquell dia, vull creure que també és veritat. Si hi ha 7 milions com a preu fixe, aquests 7 milions que se'ns va explicar en el seu dia haurien d'aparèixer en el balanç de l'AREP com a deutors. En la part de passius haurien d'estar aquests 7 milions que en el seu dia se'ns va explicar en presència del president del Consell d'Administració i del senyor Goyache, que era la part fixa a pagar en el moment que es va fer la compra, repeteixo, el 50% i l'altre 50% en 2 pagaments posteriors. Per tant, repeteixo, aquests 7 milions d'euros no haurien d'aparèixer al balanç de l'AREP? Gràcies, senyor síndic. Gràcies, senyor ministre. D'aquests 7 milions d'euros, de fet, concretament, 6.946.527 euros, com li deia, la meitat ja han estat cobrats i, per tant, ja figuren segurament, com haurà vist, en el tancament que vostè disposa de 31 de desembre del 2016. La resta és el que queda pendent i, insisteixo, i no tinc cap dubte que amb més o menys fortuna, jo o els representants de l'AREP estem explicant el mateix i segur que vostè, si hagués tingut el temps suficient, hauria pogut llegir a l'escriptura a la que fa referència, perquè està explicat allà i ja també li reconec que d'una primera lectura no és fàcil entendre el mecanisme d'aquestes operacions, però a l'escriptura figura tots aquests passos que li he esmentat abans i que li he intentat explicar abans. Per tant, el dia que va consultar l'escriptura o qualsevol altre dia que la vulgui consultar, podrà comprovar tot el que li acabo d'explicar, que, insisteixo, no tinc cap dubte, coincideix plenament amb el que també van explicar el president de l'AREP i el director i el conseller, senyor César Goyache. Per tant, no hi ha cap disfunció en aquest sentit. I, efectivament, aquest deute podria quedar reflexat en el balanç amb les salvetats convenients, és a dir, aquests ajustos que s'han de fer en base a uns paràmetres que ja li he explicat. Gràcies, senyor síndic. Gràcies. Senyor conseller. Gràcies, senyor síndic. Bé, jo li parlava només d'aquests 7 milions, el preu màxim de venda, que tant de bo ja hi arribem, és de 29. Si fóssim molt puristes, potser, des d'un punt de vista financer, hauríem de posar com a deutors els 29 milions, però ja li accepto que com això és el preu màxim que es pot arribar i està molt condicionat, doncs no hagin d'aparèixer aquests 29 milions en el balanç de l'AREP. Però és que en el balanç de l'AREP, almenys els que ens han arribat fins ara, que és el tancament del 2016, no apareixen ni els 29, no apareixen ni els 7. Sí que hi ha l'apunt, com a ingrés extraordinari, d'aquest primer pagament.
però en el balanç no apareix el que jo entenc que hauria de ser un dret adquirit per part de l'AREB per la venda d'un actiu financer que és Vallbanc. Per tant, li faig una altra pregunta. Aquest actiu financer que ven en el seu dia l'AREB, que és Vallbanc, hauria d'aparèixer el seu preu de possible cobrament, el valor que s'estimi, almenys la part fixa, al balanç, i si és així, per què no apareix a tancament del 31 de desembre del 2016? Gràcies, senyor síndic. Gràcies, senyor ministre. Gràcies, senyor síndic. Li torno a dir el mateix. Aquesta quantitat està subjecta a una sèrie de condicionants i jo el criteri que ha seguit l'AREB a l'hora de fer les seves anotacions al balanç doncs no el conec, però en tot cas una de les moltes coses que feia, que impedia el tancament era precisament ajustar aquestes qüestions amb normativa de comptabilitat internacional. El contracte preveu quin és el preu i preveu que aquest preu hagi de ser ajustat en funció d'una sèrie de paràmetres que es poden anar produint al llarg dels 12 primers mesos des que s'ha tancat l'operació. El 50% del primer pagament és inqüestionable, no està subjecte a res, són aquells 3.473.000 euros. A partir d'aquí entren en funcionament aquests mecanismes. Aquests mecanismes no poden ser calculats en aquest moment perquè hi ha una quantitat, que és la de la renda variable, que no permet aplicar-los. I, per tant, el que s'ha fet és, com li deia, parlar i negociar amb els compradors fórmules que garantitzin que es produirà el pagament en el moment en què es pugui fer aquest càlcul. I això és el que es farà a l'extrem de que, per una qüestió de garanties, l'entitat està predisposada, i així ho ha fet saber a l'AREB, si convé dipositar aquests diners a l'espera que no es faci el pagament efectiu fins que no es pugui fer el càlcul correctament. Gràcies, senyor síndic. Gràcies. Alguna altra repregunta, senyor conseller? Sí, la darrera pregunta. És a dir, tenim una entitat que ha comprat un banc, que ha pagat 3.400.000, que ha declarat uns beneficis al cap de l'any del primer semestre d'11 milions, però que pel moment només ha pagat 3.400.000. Penso que de moment el negoci que s'entengui, entre cometes, pel govern no és massa bo. Esperem que, arribat el moment, puguem cobrar el màxim del preu, és a dir, els 29 milions que es va fixar. A mi em sorprèn. Jo no soc especialista, no soc economista, no soc financer, però jo crec que si tenim un actiu financer que podem vendre, primer l'hem de reflectir com a tal al nostre balanç i després, en el moment que es ven, hem de tenir el valor de la venda com a deutors també en el balanç. No hi és, això no surt en el balanç de l'AREB, de moment els que he pogut tenir accés, a 31 de desembre del 2016, i per tant, això, jo sense ser especialista, el sentit comú em diu que massa clar no és, però potser hi ha criteris que en el seu dia se'ns explicarà. La repregunta seria: perillen els pagaments pendents per part de JC Flowers o poden tenir la tranquil·litat que arribarem a cobrar el que en el seu dia es va fixar? Gràcies, senyor síndic. Gràcies, senyor ministre. Els criteris, justament del sentit comú al que vostè feia referència, el que diuen és que sempre has d'intentar comptabilitzar des de la prudència. I la prudència el que diu és que si hi ha pagaments que tenen components variables, no series prudent si te'ls atribuïssis sense saber si aquests variables es podran complir. Valgui això per als hipotètics cobraments si Vallbanc acaba repartint dividend durant els primers 5 anys, valgui això per una hipotètica compra-venda, en aquest cas per part de JC Flowers de Vallbanc, passats aquests 5 anys, i valgui també per aquells pagaments que han de ser ajustats en base a uns paràmetres i que poden fer variar la quantitat. I, per tant, en base al que li acabo de dir, entenc que el balanç de l'AREB reflexa el que ha de reflexar. I en relació a la seva repregunta, no perillen amb res. No perillen amb res, sense que jo li pugui dir quina serà la quantitat, perquè, insisteixo, està subjecte a una sèrie de paràmetres que posa el propi contracte i que ara per ara no tenim la capacitat de calcular. Un cop es puguin calcular, doncs Vallbanc farà el pagament amb la mateixa rigorositat que va fer el de 3.473.000 euros. No tenim, en aquest sentit, cap mena de dubte. Però, en tot cas, i valgui
Hauríeu d'anar acabant, sisplau. valgui pels propis gestors de Vallbanc per posar de relleu també la seva incomoditat davant d'aquesta situació, que és una situació que no depèn ni de Vallbanc ni en aquest cas de l'AREP, que és la renda variable que encara està a Suïssa. Doncs el mateix Vallbanc ha posat a disposició fórmules que l'AREP està analitzant per ja dipositar una quantitat que no hauria d'estar comptabilitzada a l'AREP fins que no es fes efectiva, però ja dipositar-la amb el que es coneix com un compte escrow fins que es pugui fer el càlcul, però almenys que hi hagi allà els diners.